Doncs, des de fa molts anys, Unitat Catalana treballa a la creació d'una col·lectivitat territorial amb estatut particular. Doncs, més senzillament, és una autonomia a Catalunya Nord. Doncs, Unitat Catalana treballa a nivell polític. Ara el que volem és realment treballar a nivell popular. És a dir, que el que han fet al sud, de totes aquestes iniciatives populars de referèndums, volem fer la mateixa cosa. El context és diferent, aquí no tenim cap representació institucional. El més proper és el Departament Pirineus Orientals, que encara té molt poques competències i molt poca, com dir això, voluntat cultural i identitària. Doncs el que volem és fer una mica com el sud, agafar el mateix sistema de consultes populars i doncs, tot i que sigui un projecte a l'inici d'Unitat Catalana, ara agafar aquest projecte però que sigui portat per un màxim de gent i per la població en general. No és més un projecte d'Unitat Catalana. És això, fer una crida a que persones, o grups, s'ajuntin, us contactin i que discutin junts. Això mateix, que siguin catalans. Hi haurà una segona presentació, suposo, després. Sí, doncs a la Universitat Catalana d'Estiu, a Prada, a l'agost, esperem que tindrem totes les forces, com es diu, vives de Catalunya Nord, que siguin individus, que siguin francesos que no parlen català, que siguin associacions catalanistes, evidentment. Cal que hi hagi un màxim de gent que ens contactin i que s'uneixin a nosaltres per fer aquesta plataforma. Avui només és una crida a la seva creació. Tenim un projecte d'un costat, amb l'Estatut que ha creat Unitat Catalana, l'hem de treballar i demanem a un màxim de gent que s'uneixi a nosaltres per treballar aquest estatut i per demanar amb un sistema de referèndums la seva aplicació. Bé, doncs sí, hem fet un manifest pel qual ja tenim contactes amb personalitats i associacions que estan interessades, evidentment. Doncs el signaran i després tenim gairebé un mes. Més que una regió, és això? Una regió o més que una regió? Més que una regió, doncs és que volem que hi hagi una Catalunya Nord autònoma, doncs finalment pels catalans és molt senzill a entendre. És com el sud. Senzillament, és un Principat de Catalunya aquí. És que volem Catalunya Nord. I per aquests que no saben, doncs, és una assemblea... Realment, sí, és una assemblea local, doncs amb capacitat legislativa, amb realment una representació territorial que correspongui a Catalunya Nord. I doncs aquesta creació es farà després de tenir un màxim de persones, d'associacions, d'entitats i, repeteixo, que siguin catalanes o no, que s'uneixin a nosaltres per ajudar-nos a fer referèndums, perquè és una necessitat econòmica i cultural. Doncs, a nivell cultural, identitari, realment, els catalans ja ho saben. A nivell econòmic, els que no són catalans, fins i tot els francesos que viuen aquí, els més francesos, ho saben també que és una realitat econòmica, que no podem més pertànyer a una regió que ens pren tot i que no ens dona res, que sigui a l'agricultura, que sigui per l'economia alt valor afegit, a tots els nivells, que sigui del costat francès, que sigui del costat català, tothom ha d'adherir al fet que necessitem realment una col·lectivitat territorial amb estatut particular. I s'utilitza aquest nom, amb estatut particular, perquè ja existeix a França, és a Còrsega. I doncs volem una mica més, volem capacitat legislativa. Cal recordar una cosa que hem sentit molt fa poc. Representem 17% de la població de la regió i només tenim 6% d'inversió, mentre que som un dels departaments més pobres de França. És una cosa absolutament increïble. Realment, com és que un departament pobre no tingui més diners que els altres? I encara pitjor, en tenim molt menys. Doncs això és molt greu i cal anar fins a una autonomia i no cal pensar que no tenim els mitjans, que no
no podrem fer tot el que necessitem nosaltres mateixos. Cal realment anar fins a l'autonomia per decidir nosaltres, per fer el que volem. I no dependre o de Montpellier o de París o bé, de no sé. Bé, moralment no tenim cap problema amb la moral, perquè és que Jacques Hollande, Suisse, etc. Fet diferent. Fem en dues parts. Primer, he de recordar que nosaltres volem fer referèndums. Doncs amb el fet de fer referèndums és el poble que decideix ell mateix. Doncs, com que decidim nosaltres mateixos, és Catalunya Nord decideix, és per això fem referèndums d'iniciatives populars i no polítics. I d'altra banda, Quebec decideix, Suïssa decideix, etc. Són catalans expatriats que decideixen per sud. Nosaltres volem decidir per nosaltres. I doncs, com que decidim per nosaltres, diem, Catalunya Nord decideix. No és més complicat que això, i per via de referèndums, com al sud, és per això que, com que nosaltres volem decidir nosaltres mateixos, volem fer com al sud, només amb la diferència, una petita, és que és una primera etapa a l'Estatut i després ja veurem per la independència. Gràcies. Adéu.